Què tal com anem? Aquest cap de setmana el temps serà molt tranquil, plàcid, per aprofitar, amb més sol que no pas núvols, tan sols petites excepcions, i també boires matinals, però sense pluja enlloc. I atenció, això sí, amb el contrast tèrmic, perquè a primeres hores farà fred, però als migdies l'ambient serà força agradable. Per tant, ens haurem de vestir per capes, amb roba més gruixuda als matins, que al centre del dia ens haurem de treure, ens sobrarà. I de cara a la setmana vinent, doncs sembla que arribaria un front atlàntic que faria augmentar la inestabilitat, especialment al Pirineu, on hi podria arribar una nevada. Tot plegat ho anirem confirmant. De moment, però, pel que fa a les temperatures, com dèiem, aquest cap de setmana les màximes pugen una mica més dissabte, encara més diumenge, i per tant, aquest ambient més agradable que s'anirà consolidant, i tan sols a partir de dimarts, dimecres, començarien a baixar els termòmetres, especialment cap a la zona del Pirineu. Per tant, estem parlant de moltes màximes aquests propers dies, d'entre 15, 20, 21 graus la majoria, més baixes en zones de muntanya, i en alguna raconada del prelitoral i de l'interior no es descartaria rondar els 22 graus, sobretot de cara al diumenge. I a partir de dimarts, dimecres, doncs, com dèiem, aquestes temperatures que sembla que podrien baixar més. I pel que fa a les mínimes, pocs canvis també, baixaran potser una mica més amb el cel més serè al llarg del cap de setmana, especialment diumenge, i per tant es mantindrà aquest ambient fred de plena o avançada tardor, amb moltes mínimes de 5 a 10 graus, més altes a prop de la costa i més baixes al Pirineu, on podem tenir algunes glaçades locals i, això sí, febles. De cara a dimarts i dimecres, aquestes mínimes tirarien clarament cap avall també a la zona del Pirineu. I pel que fa a les precipitacions, com dèiem, no se n'esperen aquest cap de setmana, amb més sol que no pas núvols. Això sí, de cara a dissabte tindrem alguns intervals de núvols, sobretot al matí, que poden durar durant tot el dia, especialment a la zona de l'Ebre, i seran més abundants cap a la zona del País Valencià, on més enllà d'alguna gotellada, insistim, no s'esperen precipitacions. A la resta de territoris, amb Balears incloses, doncs s'espera aquest cel, diguéssim, més dominat pel sol, això sí, amb algunes bandes de núvols alts i prims. Insistim, boires, precaució amb les boires, hi ha molta humitat, especialment a primeres hores en zones de l'interior, zones planes, enfondalades, i potser també cap a la zona de l'Ebre. I a partir de diumenge i també part del dilluns, força sol en general, també les zones encapotades el dissabte del País Valencià i de l'Ebre. Això sí, dilluns ja poden arribar alguns canvis. Els mapes ara mateix indiquen que podríem tenir algunes nuvolades i algun ruixat local entre la costa de Barcelona i de Girona. Potser dimarts es podria repetir algun xàfec, i entre dimarts i dimecres arribaria aquest front atlàntic, un front fred, que provocaria alguns xàfecs al nord-est, però sobretot precipitacions al Pirineu, sobretot a la cara nord, on hi hauria neu a cotes, insistim, mitjanes, perquè tiraria clarament cap avall la cota de neu, una situació que haurem d'anar seguint i confirmant en properes previsions. I pel que fa al vent, no ha de ser notícia aquest cap de setmana, amb marinada a les tardes provenent del sud, i això sí, a partir de diumenge es comença a reforçar el vent de nord, el mestral i la tramuntana als extrems del país, poca cosa diumenge, però especialment dilluns i sobretot dimarts i dimecres aquest vent aniria més en aquestes zones a causa d'aquest front atlàntic que s'aniria acostant. En tot cas, insistim, aquest canvi que l'anirem confirmant en properes previsions. Acabem com sempre amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé i bon cap de setmana!